Davima Rentacar, lloguer de turismes i vehicles industrials, amb més de 20 anys d'experiència. A Davima oferim solucions personalitzades per gestionar eficientment la seva flota de vehicles segons la necessitat de la seva activitat. Per què pagar quan no utilitzes el vehicle? Descobreixi els avantatges del lloguer a curt i llarg termini, així com la modalitat de renta inflexible, amb flota flexible i intercanviable, sense contractes de llarga durada, sense penalitzacions per devolució anticipada i amb beneficis financers. Disposem de taller propi amb personal qualificat. Entrega i devolució en qualsevol de les nostres oficines. Davima Reus, al polígon Agroreus. Davima Tortosa, al polígon industrial Baix Ebre. Davima Vinaròs, carretera nacional 340, quilòmetre 1052. O si ho desitja, us oferim servei a domicili. Davima Rentacar, la seva empresa de lloguer de vehicles de confiança. Més informació a www.davima.net.